Soc l'Anet i estic aquí per ajudar-te en la teva cerca de feina. Avui parlarem de com fer un currículum. El Biel ha vingut a una sessió de tècniques de recerca de feina. Ha portat el currículum que ha fet i avui el revisarem apartat per apartat per tal d'entendre com s'ha de fer un bon currículum. Comencem! L'objectiu del currículum és que ens identifiquin i que la persona que seleccioni vegi ràpidament com contactar amb nosaltres. Per tant, el títol haurà de ser el nom i cognoms i just a sota les dades de contacte. Tot i que pots afegir aquesta informació, no són dades rellevants que aportin valor al teu currículum. Quan més simple i fàcil de llegir, millor. Per potenciar la teva marca personal, pots afegir enllaços a les teves xarxes socials professionals, com LinkedIn, Twitter o blogs professionals. Una breu descripció del teu perfil professional o del teu objectiu pot contextualitzar a la persona que llegirà el teu currículum i pots aprofitar per indicar les teves competències i relacionar-les amb el que has fet. A continuació, el Biel indica la seva formació. És important diferenciar la formació reglada de la formació complementària. Recorda que la formació complementària és una formació addicional que està relacionada amb cursos, tallers o seminaris que es fan en centres no reglats. Per tal que la formació estigui ben documentada, és imprescindible afegir l'any de finalització, el nom correcte de la titulació, el centre on es va cursar i, en el cas de la formació no reglada, el número d'hores del curs. A l'apartat d'experiència professional, veiem com en Biel sí ha indicat l'any i el nom de l'empresa on va treballar com a monitor. No obstant, per donar valor a les experiències professionals és necessari afegir les tasques que s'han realitzat. En relació als idiomes, si tens certificats o coneixes el nivell de classificació europeu, és preferible que els indiquis. Si no, pots classificar-los com a nivell bàsic, mig o alt. Indica també cada programa informàtic que coneixes i el nivell de domini que tens de cadascun. Quan més concret siguis, millor. En l'apartat Altres dades d'interès, pots incloure informació addicional com el teu nivell de disponibilitat, la teva preferència horària, si tens carnet i certificats rellevants pel lloc de treball. El contingut d'un currículum és important, però també ho és l'aspecte. Així doncs, vigila amb l'ortografia, sigues creatiu per atreure l'atenció de qui ho llegeix i repassa'l les vegades que calgui. El teu currículum pot convertir-se en la teva porta d'entrada a noves oportunitats de treball.